Bon dia, jo sóc l'últim. L'últim? Sí, sí. Hola, bon dia. Ahí es para baixar, però... Ahí pot baixar, sí, a peu. A peu. Jo no dic com, però pot baixar amb la bicicleta. La bicicleta es pot baixar. Tot depèn del... L'artista que siga uno. Claro. Esta es una pizarra artística. La tele no, no? Sense tele. Bon dia. Bon dia. Chiste de metge. Falta algú, falta Fel.